Bona tarda, bona nit. Aquí estem amb un nou vídeo. Jo soc Eusebi Anton. Ara, després de fer la versió en castellà, farem la versió en català d'un llibre, d'una sèrie d'un autor, un llibre en concret, però ja és un autor de diversos contes i llibres de terror, concretament de terror còsmic. Ens referim almenys a Les muntanyes de la Follia de Howard Phillips Lovecraft. Aquí tenim una edició de Laertes. És una novel·la curta, una portada que penso que està molt bé. Ara actualment hi ha una altra portada. I aquí tenim en castellà la narrativa completa, el volumen 2 i el volumen 1 de Lovecraft, narrativa completa. Aquí està el relat a la muntanya de la Follia. Tenim a Lovecraft, la fotografia de 1915, amb 25 anys. Lovecraft és un autor que en vida... Lovecraft és un autor que en vida pràcticament va morir en la misèria. El mateix que altres autors del terror i de la fantasia, no? Com Bram Stoker, que pràcticament moren en la misèria. No? Ja vaig referir amb el seu vídeo de la ressenya de Dràcula. No? Lovecraft és l'Adalit, és el creador, el pare del terror còsmic o la ciència o una ciència-ficció, no l'han pogut dir ciència-ficció pura. La ciència-ficció començaria més al segle XX, ben avançat al segle XX. Però Lovecraft posa el camí per a aquesta ciència-ficció, no? L'anomenat terror còsmic. En un principi Lovecraft escrivia com el seu heroi Poe, Edgar Allan Poe. Hi ha l'etapa Poe, dels primers anys 20, i després l'etapa Lord Dunsany. Lord Dunsany és un escriptor de relats fantàstics que va influir molt en la seva manera de la seva concepció de l'escriptura. Després de passar aquests períodes troba el seu propi estil, no? Que és el que comença a fer el que seria el terror còsmic, com relats com els somnis de la casa de la bruixa, l'horror de Hook, també, perquè l'etapa de Nova York, com està els 2 anys que va estar a Nova York, quan es va casar, l'horror... Els títols no me'n recordo. Com veiem, són els somnis de la casa de la bruixa, l'Home sobre Innsmouth, que és un relat que és el que els experts diuen que és, si no has llegit mai Lovecraft, comença per aquest, no? El que se surt a l'oscuritat, si us xiueja a l'oscuritat, actualment l'estic llegint, l'horror de Dunwich, aquest volia dir, l'horror de Dunwich. Aquests són relates a l'assidu de les tenebres, el morador de les tenebres, que és la continuació del relat del vampir estel·lar de Robert Bloch, el de Psicosis, l'autor de Psicosis, que li va demanar que si el podia posar a Lovecraft com a personatge i poder-lo matar. Després Lovecraft va fer el mateix amb el morador de les tenebres. Les muntanyes de la Follia es fa difícil per molts, bastant descriptiu, narra la descripció d'una antiga civilització, i això no tothom és de l'agrado de tothom, no? Se'l fa pesat o se fa massa descriptiu, i Lovecraft era descriptiu amb els seus reticents adjectius, no? I clar, a mi no em va desagradar, tenia que tornar a llegir, però ja fa uns anys que el vaig llegir. I bé, és un autor que m'agrada molt més que Blackwood o Machen, que sí que em van resultar més pesadets, van resultar més descriptius. Blackwood em va agradar John Silence, investigador de l'ocult, però ja no m'agrada tant més
pel que fa a altres, a Wendigo i altres històries, que sí que el Wendigo i els Souths estan molt bé, són dues obres mestres, però com ja vaig referir a l'altre vídeo, que costa més, no?, de llegir. Però en canvi Lovecraft no em va... Sí, va... La muntanya de Fuller sí que em va agradar. Evidentment hi ha altres contes, altres relats com La sombra sobre Innsmouth, que és el que s'aconsella començar, que és molt més trepidant, inclús té acció, no? I la muntanya de Fuller ha estat una expedició que va a l'Àrtic i el científic que hi ha anat tracta d'evitar que hi vagin, denunciant que no hi vagin, que no... Les seves paraules no... Tal com he llegit, que no hi vagin, no? Aquí ho he llegit en castellà, però ho he llegit en català. Ara les peripècies anomena les expedicions que es van fer a l'Àrtic, amb Bunsen, la de Bert, més important dels anys 50-40, i Scott i altres que van fer el segle XIX, no? La muntanya, l'Antàrtida com un continent inexplorat, de que hi ha restos d'antigues civilitzacions, inclús més enllà, no? Ja entraríem a la teoria de la Terra plana, teoria transfèrica, en què allà hi ha més enllà, hi ha més terres, i que més enllà del cinturó antàrtic, del fred, hi ha terres fèrtils, i en sol, i en flora i tot, no? De fet, Bert insinua alguna cosa així, no?, amb les seves declaracions ja per la televisió americana, no? Ja. Em vaig forçar a parlar, ja que els científics, sense saber el per què, han defugit el meu consell. És absolutament contrari a la meva voluntat, la manifestació dels motius que em mouen a oposar-me a la projectada invasió de l'Antàrtic, en tota la cacera intensiva dels fòssils que comporta, per no esmentar a més la perforació i fusió a gran escala d'antics casquets glacials. I em sento tan repetani, és perquè potser l'advertiment que jo faré serà endebades. Bé, un final que mos han pogut veure la continuació de la narració d'Arthur Gordon Pym de Poe, d'Edgar Allan Poe, així com, que ja recentment el tinc que llegir, L'Esfinx de Glaç, del Jules Verne. Una explicació més científica, Verne, i l'altra explicació més fantàstica, Lovecraft. Entre els noms ja ens confonem a aquestes hores ja. I hi ha aquestes dues continuacions, no?, amb el seu famós teclili final, no? Ja hem volgut veure aquestes dues continuacions. Cadascú jutgi quan se'ls vol llegir, veurà, no? Jo crec que no tenen res a veure unes altres, però s'ha pogut trobar una explicació a aquell final tan abrupte que fa Poe amb la narració d'Arthur Gordon Pym, no? També a veure les primeres descripcions que estan a l'Àrtic quan són atacats per uns éssers estranys que troben els seus fòssils, però quan l'expedició va amb avió i quan tornen, o l'expedició que s'havia quedat allà s'ha atacat per uns estranys éssers, no? I recordo també la inspiració que va tenir John Carpenter amb La cosa de 1982. I tant. La cosa es basava més en el relat de Qui hi ha allà, de Campbell, de John Campbell, però s'inspira molt en les muntanyes de la Fuller de Lovecraft. I sí, veus que Carpenter va tenir la seva inspiració, no? Bé, crec que és un relat molt bo, potser no és per tothom, fantàstic, quasi potser frega l'obra mestra, i que mitjançant ell s'acostem més a aquest autor de Lovecraft. De Lovecraft existeixen 2 o 3 biografies, una de l'Esplaga de Camp, Lovecraft, una biografia, això que no ho he dit a la versió castellana del vídeo, Lovecraft, una biografia d'Esplaga de Camp, que és una biografia que molts van dir que era càustica, que ridiculitzava bastant alguns aspectes, no deixava bé Lovecraft, no? Després està la de García Álvarez, Caminante de Providence, espanyol, i evidentment la monumental de S.T. Joshi, I am a Providence, jo soc Providence, que recentment s'ha sigut traduïda al castellà. Són 2 toms gruixuts, ja els comentarem en el seu moment.
i anirem comentant també aquestes biografies i evidentment no serà l'últim vídeo de Lovecraft. Bé, doncs aquí ho deixem. Bona nit i bona tarda.